Francesc Casaponsa, de la cervesa Pops, de Castellfollit de la Roca. Som una petita microcervesera a la comarca de la Garrotxa i tot va començar l'empresa ve de la barreja d'un hobby de donar a conèixer un producte que es consumeix molt a casa nostra però que li faltava el toc més artesà i fent servir productes de qualitat. Es fa la infusió, que seria el macerat, perquè l'aigua agafi les substàncies del gra. Es fa una recirculació d'aquesta aigua a través del gra, perquè fa de filtre natural. I després es fa la cocció d'aquesta aigua. Passem a ja seria el most. S'afegeixen els llúpols o es poden afegir diferents condiments. Es refreda, es fermenta, es deixa reposar uns dies dintre el fermentador perquè els llevats sedimentin i s'envasa. Es deixa uns dies perquè s'acondicioni el most aquest a dintre de l'ampolla, que faci el gas i així d'aconseguir una cervesa acabada. Ara mateix fem 3 tipus de cervesa en tirada regular. Són una ale d'estiu, tipus anglès, 4,8 seca, amb un punt d'amargor, refrescant. Llavors una de blat, tipus més alemany, 5,7, melosa, amb un toc afruitat, i un Imperial Stout, un tipus més anglès, cervesa de 9 graus i mig, amb tocs de xocolata, cafè, però ben equilibrada. Tot i així, fem algunes edicions especials durant l'any, cerveses de temporada que en diem. Una d'aquestes és una cervesa de Segur, fem a principis d'estiu amb flor fresca, recollim per aquí a la zona volcànica. I cervesa que ens agrada molt fer perquè és un producte que el podem recollir nosaltres mateixos aquí el tenim a l'abast de la mà a la nostra floreria. Els canals convencionals de distribució que hi ha actualment al nostre país no estan pensats per les petites empreses i un dels problemes que nosaltres tenim és poder arribar a més públic. Una de les solucions pot ser entrar en les xarxes socials o plataformes d'internet, com pot ser Socio.